Bona tarda, Badalona. Avui, però, comencem parlant de la situació a Turquia, i és que l'Ajuntament de Badalona ha decidit solidaritzar-se amb el poble turc i siri després d'aquest terratrèmol que ascendeix a milers de víctimes. De fet, l'Ajuntament preveu habilitar en els propers dies un punt de recollida d'ajut humanitari per enviar a les zones afectades per aquests terratrèmols. A través d'una piulada, el regidor de Serveis Socials i Protecció a les Persones, David Torrents, ha assegurat que estarà en contacte amb el Consolat de Turquia i una ONG per tal d'organitzar aquesta recollida de material molt específic a la ciutat. Els cossos sense vida, per cert, que s'han trobat ja són més de 17.000, una xifra que iguala les víctimes mortals que va provocar el terratrèmol del 1999 a Izmit, a prop d'Istanbul, i que va ser el més mortífer al país. I a partir de demà, si ho tenim tot lligat, començarem a fer una recollida de material molt específic, que ja us concretarem, ja us dic, que estem en contacte tant amb el consolat com amb aquesta ONG per poder fer arribar aquest material. No farem una recollida oberta, sinó que serà molt concreta i específica i que garantirem que arribi en origen, ja sigui via consolat o ja sigui via la ONG. Esperem, com sempre, que aquesta ciutat reacciona, i sempre reacciona bé, i que la solidaritat arribi a aquells que realment ho necessiten. I nova missió humanitària d'Open Arms davant aquesta emergència a Turquia i Síria. Un equip de l'ONG de Badalona ja es troba sobre el terreny avaluant la situació per posteriorment traslladar-s'hi amb equips mèdics d'emergències per poder fer l'atenció urgent als ferits. L'objectiu és poder oferir la mateixa atenció mèdica que rebrien a les urgències hospitalàries. En un primer moment, atendre les necessitats prioritàries, però també identificar tant les patologies traumatològiques com les malalties comunes. Per poder cobrir aquesta missió, Open Arms activa de nou les donacions a través de la seva plana web. Expliquen que la seva presència és necessària davant les gèlides temperatures que es viu a la zona. I canviem radicalment de qüestió, parlem de política local i del projecte polític de cara a les properes eleccions que ha presentat el candidat del Partit Popular, Xavier García Albiol, que ho fa sota el lema Badalonisme, en aquesta campanya que ha presentat a la plaça de la Vila de l'Ajuntament. Una campanya, per cert, molt colorida. Ara ho veureu. De fet, el projecte és transversal, diu i explica que transcendeix les cicles i la ideologia amb l'objectiu de millorar la ciutat. El retrat d'Albiol apareix amb els diferents colors que representen partits com Esquerra, Junts, PSC, Comuns, i en cap cas s'hi poden llegir les sigles del PP, una imatge amb la qual diu vol captar el vot de tots els ciutadans, sigui quina sigui la seva ideologia. Segons diu, Badalona no pot continuar l'enfrontament i la divisió i s'ha de treballar en benefici dels veïns. En aquesta campanya, Albiol ha assegurat que no debatran qüestions ideològiques, com ara si Badalona necessita un model d'esquerres o de dretes. El que cal, diu, després de 8 anys de divisió política, és un govern que pensi només en recuperar el sentiment de ciutat. Que el projecte que jo represento a Badalona és un projecte transversal, és un projecte que va més enllà de les sigles polítiques, és un projecte que ha esborrat les fronteres ideològiques i és un projecte que el que pretén és aglutinar a totes aquelles persones que pensen de manera diferent a nosaltres, però que coincideixen en que Badalona no pot seguir amb la direcció que estem seguint en aquests moments en els darrers 4 anys. I ara parlem de la Renfe, perquè la gratuïtat dels abonaments a la xarxa de Rodalies ha disparat justament les validacions dels viatgers en aquest operador un 27% en el darrer quadrimestre de l'any en comparació al 2021. Segons el director general de l'Autoritat del Transport Metropolità, Rodalies ha registrat 36 milions de validacions entre setembre i desembre, tot i que encara es queden a un 6,7% per sota del 2019, és a dir, encara viatgem menys que abans de la pandèmia. En el conjunt del sistema, l'increment de validacions ha estat d'un 19. L'ATM ha xifrat l'impacte econòmic dels descomptes al transport públic amb 70 milions d'euros en els darrers 4 mesos de 2022. I anem al parc de Calarnús, amb un estudi que no s'havia fet fins ara de la bassa que hi ha dins aquest parc. Un estudi que ha fet un badaloní, justament, i que arriba a la conclusió de la gran biodiversitat que hi ha en aquest punt del parc. Així confirma l'estudi, es diu Estudi Vegetació Jardí Romàntic, ho ha publicat l'Institució Catalana d'Història Natural, i ha trobat que en aquesta bassa hi habiten 60 espècies vegetals, 40 aus i fins i tot amfibis o mamífers com el bernat pescaire o la rata cellarda. Un estudi que és el fruit del treball de Grau,
Grau de Ciències Ambientals que ha cursat aquest badaloní, que es diu Guillem Dávila. En aquesta bassa la vegetació és frondosa i principalment de jardineria per la imatge que té del llac romàntic. Aquest estudi és el primer treball que analitza exhaustivament aquesta biodiversitat d'aquest espai i ha comportat un any de treball i 9 mesos d'observacions. I ara parlem de feminisme, i és que avui la Federació de Dones de Badalona ha arribat al Congrés dels Diputats, i és que la Comissió d'Igualtat del Govern Central ha aprovat una proposició no de llei sobre impuls de la memòria històrica del feminisme a Espanya. Una iniciativa que surt de la Federació de Dones de Badalona, que va traslladar la diputada socialista al Congrés, Lídia Guinart. Es tracta d'un projecte de memòria històrica que inclou la promoció d'estudis específics sobre el paper del feminisme a la societat espanyola i la implementació d'aquesta visió feminista de la història a través de les aules. La colomenca Lídia Guinart, diputada del PSC, feia esment durant el seu discurs a la implicació de la Federació de Dones de Badalona. Elles, Rocío, Pilar, Mari, Josefina y todas las demás no quieren que se pierda la memoria de lo que es y de lo que ha conseguido el movimiento feminista al que ellas pertenecen. Y estuvieron en las reivindicaciones de todos los derechos que la dictadura había hurtado a las mujeres y que había que exigir a la democracia para poder recuperarlos cuanto antes. Ellas estaban, pero las fotos y las crónicas, las imágenes y las voces eran las de ellos. I seguim parlant de feminisme, i és que avui és el Dia Internacional de la Dona i la Ciència. En els grups de recerca, que hi ha Can Ruti, sembla que es compleix aquesta equitat, perquè el 50% estan dirigits per homes i l'altre 50% per dones, però no passa ni molt menys a la resta de camps de recerca científica. Justament allà, Can Ruti, un grup d'investigadores va apostar per normalitzar en el camp de la recerca la diferenciació de gènere. Es diu Women in Science i ha celebrat un simposi on demostra que si en recerca es té en compte aquest biaix, els tractaments són més efectius. Per exemple, en el cas d'un infart de miocardi, es dona per fet que els símptomes són els mateixos en homes que en dones, i això endarrereix el diagnòstic en el cas de les dones. El sexe femení i el sexe masculí tenen trets diferents a nivell de resposta immunològica, a nivell de resposta inflamatòria, no? Per exemple, les dones tenen més risc d'autoimmunitat, els homes tenen més risc de morts, per exemple, s'ha vist molt en el cas de la Covid, i això bàsicament identifica que hi ha trets essencials vinculats a la nostra natura, no? Si tens un cromosoma o un altre, que s'esdevenen diferències de com responem a les diferents malalties. I en esports, la penya prepara l'últim partit, pràcticament que té abans de la celebració de la Copa a Badalona. És dissabte contra el Betis, un dels equips de la zona baixa de la classificació. Una de les principals novetats del partit contra el Betis serà el retorn de Pau Ribas. El jugador ja està recuperat de la seva lesió i preparat per jugar, ja que necessita minuts per poder ser útil per Carles Durant. La penya ve d'una remuntada èpica a l'Eurocup davant el Radio Farm alemany. El partit contra els alemanys, a més, a banda de la remuntada, també ha despertat dubtes pel mal joc viscut a la primera meitat des de la plantilla, però es valora més la capacitat de reacció que van tenir que no pas al mal inici del partit. I si la penya a priori ho tindria fàcil contra un dels darrers classificats de la Lliga, en canvi el Sigul ho té més complicat, perquè té un enfrontament contra el Son Sardina de Mallorca. El conjunt balear no ha perdut cap partit en el seu camp en el que portem de temporada. El Sigul afrontarà una prova molt dura al camp del conjunt mallorquí, un rival que es caracteritza per fer del seu terreny un autèntic fortí. Per les badalonines serà un escull important a superar i continuar depenent de si mateixes per mantenir el lideratge. El duel entre Son Sardina i el Sigul es disputa aquest dissabte a partir de les 12 a l'estadi municipal de la localitat mallorquina. I fins aquí el repàs de l'actualitat local. Recordeu que si voleu posar-vos en contacte en aquest programa teniu un WhatsApp a la vostra disposició, que és aquest que apareix en pantalla, aquest 659-0042-74, 659-0042-74.